La llei de conservació de massa de Lavoisier diu que en una reacció química la massa dels reactius ha de ser igual a la massa dels productes. És a dir, que quan es produeix una reacció química, els grams que hi ha al començament han de ser igual als grams que hi ha al final. Bé, això és el que llegim als llibres, però un veritable científic demostra que es compleix la llei obtenint dades al laboratori fent una reacció química pesant el que hi ha al començament i el que queda al final i comprovant si efectivament es compleix aquesta llei de la conservació de la massa. La setmana passada amb els alumnes de tercer de l'Institut Vila Seca van fer la reacció química del bicarbonat i el vinagre. Ho fèiem abocant vinagre en un vas de precipitats obert a l'atmosfera, mesuraven la massa al començament i la massa al final i observaven que al final hi havia 1,5, més o menys 1,5, 1,1, 1,2 grams menys que al començament. No es complia la llei de conservació de la massa. Bueno, els alumnes se van donar compte que fet de que el vas de precipitat estigués obert dins de l'aula de laboratori feia que es perdés el diòxid de carboni generat. Per tant, vam plantejar una sèrie d'experiments amb la reacció tancada per comprovar si efectivament, si tanquem la reacció i no deixem escapar el, eh, Perdó, el diòxid de carboni, es compleix la llei de conservació de la massa. A continuació, us expliquem els tres experiments que vam fer per demostrar empíricament al laboratori si es compleix o no la llei de conservació de la massa de l'avoació. Pesem 1,5 grams de bicarbonat utilitzant el mètode après al laboratori. L'últim gram l'ajustem donant petits copets a l'espàtula. Passem el bicarbonat a un matràs de 250 mil·lilitres amb l'ajut d'un embut de vidre. A continuació, mesurem 20 mil·lilitres de vinagre. Per enrassar bé, ens ajudem d'un comptagotes. Utilitzem el comptagotes en posició vertical. Hem d'aconseguir que el menisc aquesta corba que fa el líquid, toqui en la seva part inferior la línia dels 20 mil·lilitres. Aboquem els 20 mil·lilitres dins d'un globus amb l'ajut d'un embut de vidre. Posem el globus en la boca del matràs cuidant que no caigui cap gota de vinagre sobre el bicarbonat del fons. Pesem tot el conjunt. Ara fent caure el vinagre sobre el bicarbonat i es produirà una reacció química amb desprendiment d'un gas. Un cop s'ha estabilitzat la reacció química, anotem la massa final i comprovem si ha variat respecte a la massa inicial. Aquí veiem altres grups d'alumnes fent la reacció de vinagre i bicarbonat. El globus s'omple de diòxid de carboni. En principi, no hi ha perill de que el globus surti disparat. Anotarem a la llibreta la massa inicial i la massa final i comprovarem si hi ha hagut variació. Per al mètode 2, utilitzarem un pot de plàstic amb tapa de rosca aboquem 1,5 grams de bicarbonat. Posem 20 mil·lilitres de vinagre en un petit vas de plàstic i els introduïm al fons del pot. Pesem tot el conjunt del pot, la tapa, el vinagre i el bicarbonat en la balança electrònica. La balança ha de tenir precisió de dècimes de gram, no ho podem fer amb una balança normal de cuina. Anotem la massa inicial. A continuació, donem la volta al pot perquè el vinagre en, entri en contacte amb el bicarbonat i es produeixi la reacció química. Quan la reacció s'ha estabilitzat, anotem la massa final. Anem ara pel tercer mètode i utilitzarem un matràs i un tap de goma. Amb l'ajut d'una espàtula posarem bicarbonat en un paper de cel·lulosa i l'embolicarem com si fos una cigarreta o un caramel. No hem de fer-lo molt gruixut perquè pugui passar amb facilitat pel coll del matràs. Ens ajudarem d'una vareta de vidre de vidre per fer-lo entrar. Un cop dins, el deixarem més o menys a la meitat del coll de matràs i taparem el matràs amb el tap apretant ben fort. Pesarem el muntatge en posició horitzontal per evitar que entri en contacte el bicarbonat i el vinagre i comenci la reacció abans de temps. En aquest altre muntatge veiem com el paper amb bicarbonat està més o menys al mig del coll del matràs. D'aquesta manera caurà més fàcilment i podrà començar la reacció química. Com sempre, anotarem a la llibreta de laboratori la massa inicial. Posem de nou la balança a cero i agitem vigorosament el matràs perquè caigui el paper amb bicarbonat i entri en contacte amb el vinagre i comenci la reacció química amb desprendiment de diòxid de carboni. Veiem com comença el despreniment del gas. Això fa que augmenti la pressió dins del matràs i el tap pot sortir disparat. Per això aquesta part sempre la fem provistos de ulleres de seguretat. Un cop s'ha estabilitzat la reacció química, anotem amb cura la massa final del dispositiu. Ha variat la massa final respecte a la massa inicial? Ara veurem a càmera lenta com surt disparat el tap per la pressió acumulada dins del matràs. És molt divertit, però haurem de protegir-nos els ulls amb ulleres de seguretat. Hem anotat per cada grup i per cada experiment la massa inicial i la massa final així com l'increment de massa, és a dir, la resta entre la massa final i la massa inicial. En alguns casos no hi ha pèrdua de massa i en altres hi ha una diferència d'unes poques dècimes de gram. A la vista de les dades, nosaltres que som científics hem d'arribar a la conclusió de si efectivament es compleix la llei de conservació de la massa de la Boissier. Si heu mirat les xifres de la massa inicial i la massa final, haureu vist que, en un dels tres casos, la massa al principi i la massa al final era la mateixa. Per tant, ja queda demostrada la llei de conservació de la massa. La massa dels reactius i la massa dels productes és la mateixa tal com deia Lavoisier. Ara bé, en dos dels tres experiments hi havia una pèrdua de massa. En un cas es perdia de l'ordre de 0,2 grams i en l'altre variava a 0,5 grams, fins i tot un gram, 0,3 grams. Per tant, en dos experiments, es perdia massa. Estaven tancats? Uh, es compleix o no la llei de conservació de la massa. reuneu lo Hi ha algun element en l'experiment que alteri el resultat? Tot això ho heu d'explicar a l'informe de pràctiques que m'heu de lliurar. Segur que ho fareu molt bé. Atenció, molt important. Quan raoneu si es compleix o no la llei de conservació de la massa, un científic sempre dona dades, sempre dona dades, massa, grams, les dades que hem obtingut a l'experiment. Per tant, per raonar bé a l'informe de pràctiques heu d'utilitzar les dades que heu vist al vídeo, que jo anava notant al laboratori, o les que heu apuntat la a la llibreta. Si no les utilitzeu, el raonament serà incomplet. Treballem com a científics. Home, ara no porto la bata blanca, però com si la portés. Hm.